Amb l'arribada de l'estiu s'inaugura també el període de revetles. Durant els darrers anys, aquestes festes populars s'han posat de moda especialment entre el públic més jove. Això ha provocat massificacions a molts municipis. Segons la policia, el consum d'alcohol i la manca de civisme d'alguns visitants pot suposar un problema de seguretat. Viniali és un dels pobles on més gent es sol concentrar. De fet, el consistori ha decidit fer la gran revetla entre setmana per evitar massificacions. Enguany hi haurà nombrosos controls per evitar que la gent arribi amb botelles de vidre al poble. Molt de problemes d'actes vandàlics, molt de tema de botellot, i clar, i això ocasionava baralles, molta afluència de gent, massa, perquè per un poble tan petitó que no està preparat per tenir tanta gent, ja va arribar a ser hasta perillós per la seguretat. Les festes d'Esporles també són especialment conegudes pels joves. Fa 3 anys varen rebre fins a 15.000 visitants. L'Ajuntament reconeix que es varen veure desbordats i que va ser difícil controlar la situació. Per això es va decidir prendre una sèrie de mesures, com ara habilitar un aparcament als afores del poble per evitar el col·lapse del trànsit i fer un major control del consum d'alcohol entre els menors. Però sobretot el que es demana és seny i civisme. No em porta a recordar a la gent que no ha de fer les feines allà on no toca, que no ha de deixar fens per el carrer, etc. Jo crec que tots són grandes i tots ja ho sabem en aquestes coses, no? Per tant, el que únic hem d'apel·lar és en el respecte de cap a les persones que viuen en aquell poble i que també celebren les seves festes. I la gent del carrer l'únic que demana és que els visitants respectin els veïns del municipi. Que no facin desastres, que si volen venir festes pot venir, però fent les coses ben fetes i que no deixin les porqueria que deixen per tot el carrer, que vagin poquet més al tanto. La gent hauria de tenir un pot de seny, perquè més que res és també incòmode pels veïnats, saps? I que si veig tothom ve per la seva bé i no fan desastres, pues això continuarà. Les autoritats esperen que amb totes aquestes mesures sigui una temporada tranquil·la pel que fa a les festes més esperades de l'any, les revetles d'estiu.